Doncs presentar les dones del que abans com una mica difícil, perquè l'Antoni va ser, així com l'Oriol va ser, la persona del departament encarregada d'engegar aquest projecte del Criamat, amb qui va posar la seva confiança va ser amb la Montse Torre, que la tenia allà baix, i amb l'Antoni, que van ser les primeres persones, juntament amb el Jorge, que va tenir allà baix, en Joan, en Sergi, el problema que tenim és com presentem, sempre diem, et dono vermell, Joan Jarello, què posem, no? Perquè han sigut profes de primària, profes de secundària, han estat profes de la universitat, profes de didàctica, i moltes altres coses. Acabem posant referents en educació matemàtica o experts en educació matemàtica, que és el que pensem que són. No m'allargo perquè sabem que se'ns està fent molt tard, per tant, us deixo la paraula. Estic molt, molt contents perquè no sé si alguna vegada més ha passat això que l'he fet una conferència a tots dos. No, doncs no us podem fer això, que no? Un aplaudiment molt gran i molt. Bona tarda. Primer, gràcies, Sílvia, per aquestes paraules. I moltes gràcies per haver-nos convidat. Per nosaltres és un honor. Volem començar dient que amb les nostres aportacions intentarem recollir idees que venen de lluny. Volem citar tres fonts. Les conclusions del Congrés Català d'Educació Matemàtica del 2016, les línies d'impuls a l'educació matemàtica que es van treballar entre els dos congressos, de manera molt intensa i amb moltes persones, i després els reptes que ens van proposar a la cloenda del Congrés Català d'Educació Matemàtica 2020. Hi ha molta feina feta i hem intentat que aquelles idees estiguessin recollides en el que ara exposarem. Molt bé, deixeu-nos començar comparant la matemàtica el que fa a l'educació amb dos animals. Ja sé que és una metàfora una mica bestial, però a nosaltres ens agrada. No, la matemàtica és a l'hora guineu i és art. No? Això recull una idea de Lluís Santaló, que deia, en referència a les matemàtiques, les seves aplicacions són essencials per moure'ns en la vida i les seves concepcions alimenten el nou discurs de l'esperit. Fixem-nos bé, aplicacions i concepcions, vida i esperit. No? Quan parlem de la guineu és un animal que toca de peus a terra, no que sap on buscar aigua, on fer-se un cau, on trobar herba. La guineu coneix el seu territori. La matemàtica guineu és la matemàtica que coneix el seu territori, és la matemàtica útil, la matemàtica aplicable a la ciència, a la tecnologia, a tot el que ens envolta. No? Quan el mestre, el professor, està pensant en una aplicació que entrarà a classe, està pensant en la matemàtica guineu. Bé, però també hi ha la matemàtica àliga. No? L'àliga, amb les seves ales fortes, puja cap al cel, potser amb l'únic objectiu de gaudir d'un paisatge extraordinari. I des d'aquell paisatge, primer perquè és alt, si s'ho proposa, podrà caçar aquell ratolinet amb una precisió mil·limètrica. Precisament perquè ve damunt. La matemàtica li passa el mateix. També hi ha una altra cara de la matemàtica que està present en la nostra educació i en cada un de nosaltres com a docents aquest debat hi és. Avui treballaré la matemàtica àliga, treballaré les idees de fons, les idees profundes. No? Bé, la matemàtica, les potents ales de tot el seu instrumental, sobretot la lògica, puja cap al cel de l'abstracció i allà contempla panorames bellíssims que per si sols tenen interès perquè és una de les grans construccions de la intel·ligència humana, del coneixement humà, i que hem de transmetre. Però que, a més, si volen resoldre un problema, sigui d'aquí una setmana, sigui d'aquí mil anys, se llançaran a tot aquell problema i ho faran amb una perfecció magnífica. No podem oposar l'utilitat i teoria, i avui això ha estat molt present. Al contrari, hem de saber conjugar-les, no? Res és més pràctic que una bona teoria, deia Levi, o el nostre Pere Puigdemont ens deia els únics coneixements que mai s'apliquen són els que no es tenen. Per tant, donem coneixements que permetran volar lluny, també. No?
Quin fi de dia, la Poloni, quan tallava cons amb plans, aquelles corbes que li sortien servirien 2.000 anys després per construir màquines de litotrícia que fragmenten els càlculs en renals. O quin dia de dia a l'Oira, com feia passejos impossibles pels ponts de Kenningsberg, que aquella teoria que començava a fer serviria per estudiar les xarxes socials o les xarxes logístiques de distribució. Quin dia de dia els lògics de principi del segle XX, que aquelles taules de veritat servirien, finalment, per dissenyar circuits d'ordinadors digitals. No? La matemàtica àlgica per si sola té valor, però a més, a la curta, a la llarga, és aplicable a la medicina, a la tecnologia, a l'electrònica, a la sociologia, a la lingüística, és aplicable als grans problemes que ens ocupen. Hem d'intentar fer trajectes de llarga volada. Per tant, benvinguts, repeteixo, benvinguts als projectes globalitzadors, projectes estètics. Però no oblidéssim l'àmbit. Això s'ha dit de diverses maneres, des d'aquest exemple. No? A vegades hi ha una certa invisibilitat de la matemàtica o un reduccionisme merament instrumental o mecanicista des del punt de vista matemàtic en algunes metodologies globalitzades. I això és un repte que entre tots hem d'intentar doncs, millorar, no? D'alguna manera. S'ha suggerit que hi hagi projectes d'origen matemàtic, també, no? D'alguna manera. En aquests casos, l'àmbit no hi és i la guineu està trista. No? Si volem construir alguna cosa i volem voler fer, també hem de posar bases sòlides. No? Això és important. Tinc aquest tipus, Julio Vilenza, que m'encarga i tot, no? Primer, bona tarda, perquè no ha dit res. I després agrair-vos que m'hàgiu fet com a parlamentari de Vídula del Congrés, que em van parlar de tot maquillat, i que encara estigueu aquí. Molt bé, continuem amb la filosofia. Entenem que els objectius principals de l'educació per la creixement personal hi ha l'accés a la cultura. Diu, no? I després parlem de cultures. Parlem de cultura científica, parlem de cultura humanística. Poques vegades parlem de cultura matemàtica. I l'enfocament que volem fer nosaltres com a objectiu d'educació és el d'entrar a la cultura matemàtica. Abans, un petit incís històric, la matemàtica tal com l'entenem ara és d'origen clarament grec, el sistema racional, matemàtic, tota aquesta història, però matemàtica s'ha fet sempre i tenim els documents mesopotàmics, els documents també egipcis, i veiem la diferència. És que la matemàtica era més utilitària, més els problemes que es plantejaven, eren complexos, però sempre tenien una orientació pràctica, no? Un repartiment, un càlcul d'unària. En canvi, la matemàtica grega es dedicava més a la reflexió, és a dir, no coneixem pocs llibres dedicats a l'aplicació de dia a dia. No? Perquè els grecs diferenciaven entre matemàtica, entre matema, que es refereix al coneixement, i logística, que referia a l'art de calcular. Llavors, el dubte que ens ve és si a les escoles hi ha aquest equilibri entre matema i logística i que més aviat la logística anava ocupant un espai cada vegada més gran, no? Els algoritmes, de càlcul a primària, que el David moltes vegades diu que és com un forat negre que absorbeix tot el temps, però a secundària podríem parlar de moltes altres activitats purament mecanicistes o repetitives que també ocupen temps i moments i no sabem exactament per què. Per tant, reivindiquem la matemàtica. Què entenem per cultura matemàtica? Tenim tres camps. El dels sabers, no estrictament el sentit que es dona al currículum, no? Que és més de coneixements, però sabés en general, després matisarem. Què ha passat? El dels valors i formes de pensar. No? Són tres camps que hauríem d'abordar. Si parlem de valors, hi hauria, poden ser transversals, però hi ha uns valors que des de les matemàtiques es potencien d'una manera bastant directa.
com pot ser l'estima pel repte i la constància del repte, però hi ha el rigor, el gust per l'argumentació, per donar-li importància a la lògica. El rigor és fonamental i el tema de la importància de la quantificació, de la mesura, etc. Però quan parlem de sabers, no és només els específics típics de la matèria, que fórmula d'arc rectangle, no? Coses d'aquest estil, sinó també ens referim a que es vagi incorporant en aquests sabers com són les matemàtiques, és a dir, quines són les seves característiques, no? A partir de definicions, accions, no volem dir que omplir les aules de demostracions, perquè no es tracta d'això, perquè és l'argumentació didàcticament el que té més pes, no vol dir que no s'assignin teoremes, però sí saber que les matemàtiques també funcionen, són cantals, com el teorema, sí que les veritats matemàtiques a partir d'aquí són eternes. Saber de la història de les matemàtiques, això és, la història com a context és cantal, però també de la presència de l'entorn, l'utilitat, etc. I després, de formes de pensar, parlaríem de les estratègies de resolució de problemes, parlaríem del raonament lògic, tant el deductiu com l'inductiu. De fet, escolarment funciona més l'inductiu que el deductiu. Però després també coses com la cerca de patrons, la comparació de la primera activitat matemàtica bàsica, la modelització, no? I després una cosa que ens agradava molt és que en matemàtiques la interrogació és constant. És a dir, un problema no et porta mai una solució, sinó normalment et porta un altre problema i et porta un altre problema. El i si, no? I si ara tot fem una variant i funciona. Aquesta és la nostra idea sobre els camps que hauríem de cobrir en aquesta cultura matemàtica a la que s'hauria d'accedir. Però com alimentem això? Educativament l'alimentem des dels processos. Des dels processos, sobretot, és com entrem a treballar, com donem accés a aquests sabers i aquestes formes de pensar i una forma indirecta també a aquests valors. I per això volem dedicar, encara que aquí som molt propers de mates, i ja us ho sabeu, però pensàvem que per què no eren, havíem de parlar una mica de processos. Efectivament, de processos. Els processos són aquestes grans vies que circulen per tot el territori matemàtic, no? Aquests grans eixos, no? La resolució de problemes, resolució de problemes està al cor de la matemàtica i hauria d'estar al cor del seu ensenyament. El raonament i la prova sostenen el cos matemàtic, li donen vitalitat. Les connexions són el sistema nerviós d'aquest cos. La comunicació i la representació són els sentits del cos matemàtic. Mireu, aquests eixos, aquestes vies, tenen unes característiques que els fa fonamentals en l'educació matemàtica. Ens hi creiem quatre. La primera són transversals. És impossible dir, no, com faig aritmètica faré resolució de problemes i com faig geometria faré raonament. No, sempre han d'estar tots presents. És a dir, i això és magnífic, és una de les belleses que tenen els processos. Sempre estan constantment presents. Però, a més, estan presents interrelacionats, formant una xarxa de vida. És impossible resoldre problemes sense raonar, és impossible connectar sense raonar o raonar sense comunicar. I això també és bonic, no? És a dir, tota aquesta xarxa interrelacionada és especialment maco i aquesta presència constant dels processos, no? Jo crec que quan van ser introduïts en el currículum, em sembla que fa, ja havia de ser el tercer currículum abans de l'actual, sí, doncs va ser un encert, no? I després van ser articuladors de les competències, del currículum anterior. Junts, els processos van teixint la competència. La competència és una trena que no es fa amb un sol fil. Va deixant d'anar lligant uns quants fils. I aquests fils són els processos matemàtics, no? I, finalment, la quarta característica que ens sembla fonamental, sobretot des del punt de vista didàctic, és que els processos són alhora camí i destí. Com a destí són objectiu, com a camí són una orientació metodològica. És a dir, volem ensenyar a resoldre problemes? Sí, però resolent problemes. Volem ensenyar connectant, volem ensenyar raonant. Per tant, són objectiu, però també són orientació metodològica. Això ho agafarem més clar. Molt bé.
Doncs, solució de problemes, el primer que hauríem de posar-nos d'acord és què tenim per problema. Llavors, aquí hi ha una cita, però el que ve a dir és que si no hi ha dificultat en el que tenim al davant, si el, no tenim problema, perquè tenim un exercici, és una cosa que hem d'aplicar, que ja sabem i ja està, és purament mecànic. Per tant, hi ha d'haver un autèntic repte per considerar-lo un problema, alguna cosa desconeguda o nova. En aquests documents que es van fer després de l'aparició d'aquest primer currículum que parlava de competències, teníem, ja es deia, no? També un problema convida a la recerca, no? Ha de tenir descobriment i en aquest document, ara oficial, es parlava d'experimentar l'encant de tenir la solució. Eh? És una cosa molt més emotiva, però està molt bé que aquí estigués recollit. Hi ha alguns aspectes relacionats amb la resolució de problemes, com és la interpretació de la situació matemàtica, l'utilització d'estratègies de solució, la revisió del problema, que és un capítol d'aquests fonamentals que de vegades s'oblida, i la generació de més preguntes. Aquesta, no, abans ho posàvem com un valor, aquesta interrogació constant, doncs, en la competència de resolució de problemes també la generació de noves preguntes. Una altra idea és que la resolució de problemes és l'eix central de totes competències, és a dir, totes són importants, però totes es treballen al voltant o en l'excusa de la resolució de problemes. Aquest esquema ja l'ha comentat Enric abans, de la nova obertura, de les activitats, i recordar que aquesta part que està a l'esquerra, si ho dic bé, és la que s'acostuma a treballar molt, és la més pròxima a la logística, i en canvi aquesta part de la dreta, les exploracions i investigacions, és la part que ens falta sovint per omplir i que els processos no es treballen si no ho fem a partir d'aquesta tipologia d'activitats. Un exemple de problema, perquè ho he posat algun, és aquest que justament vam treure d'un article del Bishop, que era un didacte, un gran didacte que va ser les primeres que va parlar de la matemàtica, i és aquestes cordes que a Moçambic s'utilitzen per marcar els terrenys on s'ha de posar la cabana. La idea és senzilla, em faltaran mans, però si m'ajudes és això, posar la terra, clar, i puxar els vèrtexs, no? Els vèrtexs, és que ja poso la diapositiva, els vèrtexs d'alguna manera ens delimiten, o sigui, els trens de les cordes es delimiten un quadrant, no? Clar, si tu el que vols fer és una cabana, segurament el que voldràs fer és que a les cordes poder dibuixar un rectangle. La situació s'entès? Només? És relativament fàcil. D'on vindrà l'enriquiment matemàtic que podem fer a partir de les preguntes? A partir de les preguntes, perquè jo el diré, ho repetiré després, però el 50% del nostre sou és fer preguntes. Les preguntes que es poden fer, per exemple, amb diferents nivells de dificultat, perquè aquesta activitat es pot treballar en una secundària, seria una molt bàsica, quines són les condicions per fer un rectangle, no? Doncs alinear les dues quartes que estan oposades. Després preguntar-nos sobre si els perímetres, si anem obrint i tancant les cordes, si els perímetres i les àrees varien, i si ens preguntem si varien i ens contestem que varien, llavors hi ha d'haver un màxim, hi ha d'haver un mínim, ens produeixen aquests màxims i aquests mínims. També ens podem preguntar si augmentem la longitud de les cordes, com augmenten els perímetres, com augmenten les àrees, com varien, o si anem variant els angles, com varien, perquè, per exemple, amb les més petits, segurament sempre que parlem d'una qüestió de dependència, no? Si ja hem vist que l'àrea del rectangle depèn de l'obertura, si la dependència segurament serà proporcionada directa i que amb una regla de 3 la resolem. I en aquest cas és una relació que no és directament proporcional, perquè és exactament com terminem els angles. Però també si fem cordes divergents, si les cordes varien a la mateixa longitud i si el nus no està justament en el mig, quins quadrilàters podríem construir? Podríem fer tota una classificació dels quadrilàters a partir d'aquest joc de cordes. És a dir, són quatre cordes amb un nus, però amb unes bones preguntes poden sorgir unes bones activitats. Aquí teniu, per exemple, com va variant el perímetre i l'àrea, i aquí, si hi ha els grans tenen funcions, tenim a dalt
la funció del perímetre a sota la funció de l'àrea i veure que el màxim es produeix en els dos casos quan construïm un quadrat. D'acord? Molt bé. Normalment, procés, una mini prova. Quan parlem d'aquest procés, estem parlant de conjecturar, d'argumentar, demostrar, de demostrar, distingir aquests dos elements, perquè matemàticament són diferents i és rellevant la distinció. En definitiva, estem parlant de transmetre a l'alumnat la idea de que en matemàtiques qualsevol afirmació s'ha de demostrar. Això en si mateix té un valor fonamental. No? I a vegades aquestes argumentacions poden ser absolutament elegants, seductores. Mireu aquest problema. Donat un rectangle, es traça una diagonal i es construeix un altre rectangle, com indica la figura. Estem d'acord, no? Bé, així s'obtenim dos rectangles. Un de blau i un de vermell. Quin té més ara? Una bona pregunta, no? La demostració es podria fer fent alguns càlculs, però potser és més fàcil traçar una altura, tallar un dels triangles en dues parts. Això, tallar un dels rectangles en dues parts i traslladar aquestes parts. Absolutament bonica, no? Això és un raonament. Això es va més enllà de mostrar, això demostra. Per tant, una demostració visual, elegant, i a més, que es pot iterar, i de manera quasi recursiva, que abans això ens seduïa, Enric. Fixeu-vos que es pot, del segon rectangle, podem fer un tercer rectangle amb el mateix criteri, i del tercer un quart, fer una espiral magnífica de rectangles, no? A on anirem? Què anirem fent, aquests rectangles? Quin serà el límit? I deixeu-nos en aquest apartat un petit homenatge, encara que sigui a través d'una cita a la Maria Antònia Canals, que ja ha sigut citada en diverses ocasions. La Maria Antònia Canals va escriure uns llibres, que es diuen els dossiers, que els va publicar Rosa Sensat, i que realment són una mica un compendi de la seva obra, no? Els titulava segons la part de les matemàtiques que tractava. Curiosament, el de lògica, el de raonament, és l'única que ella hi afegeix a totes les edats. És curiós, eh? Des d'infantil fins a edat i més enllà, no? Per tant, hi ha molt en compte el raonament i la prova. Molt bé. Passem a comunicació i representació. La idea bàsica és que la representació ens ajuda i els altres aspectes que són claus, no? En la construcció de conceptes, en l'accés als conceptes, en l'exploració de propietats i la resolució de problemes. Amb això ja pràcticament s'ha dit tot, no? Hem de posar molts exemples. La comunicació, en el moment que tu has d'explicar a un altre el que has après, ho aprens millor, no? Perquè has de fer una reestructuració d'allò que tens una mica per aquí, una mica per allà, i ho has de posar de forma organitzada que els entengui, per tant, ajudar a l'assoliment. Aquí teniu dos exemples de representació de taules a multiplicar que aporten, a més, aporten idees diferents. No? Una està relaciona els resultats amb les àrees, els rectangles corresponents, no? I ens dona una idea de grandària de resultats. I la segona és una representació que ens ajuda a la cerca de patrons en aquests resultats de les taules. Un esment especial als materials manipulables com a forma de representació. Són més que una forma de representació, però perquè és una representació sobre la que pots actuar, però volíem fer un esment específic. Sobretot perquè a primària sembla que sí que estem molt clar que es poden utilitzar, però hi ha gent que és molt reticent a la seva utilització secundària. Aquí tenim, amb un mateix material, patrons, una activitat relacionada amb fraccions i una altra activitat relacionada amb frisos, que és de les arts aplicades. No? Per altra banda, la representació també, que té un component comunicatiu, ens informa del grau de competència
dels alumnes. Aquest és un problema que s'utilitzava a la formació que s'ha esmentat abans, de la Ramat. A la classe de quart té 24 alumnes, l'escola ha decidit comprar dos ordinadors a cada 3 alumnes quan els ordinadors cal comprar. Si ens fixem, és un problema de repartiment proporcional, no ens podríem pensar que és secundària, però jo recordo una escola que el van fer des de l'educació infantil fins a 6è i tots els nivells el van resoldre d'una manera o d'una altra, els d'educació infantil posant objectes sobre la taula, i si veiem produccions d'alumnes, que no es veuen molt, però jo les comento així a grosso modo, les de l'esquerra són més aviat visuals, des d'alguna que dibuixa els ordinadors i els nens altres que amb unes ratlles ja fa aquesta representació, les del mig es corresponen a una mena de taules i les terceres són resoltes amb operacions aritmètiques. Tots són competents perquè tots resolen el problema, però tenim una informació sobre el nivell de competència de l'alumnat segons quin moment, perquè hi ha moments que no és esperable que facin les de la dreta, això també, clar, però tots d'alguna manera el resolen. Per tant, la representació ens dona informació. I aspectes a destacar de la comunicació són, hi ha gent molt experta en aquest país, no? N'ha parlat molt i ha escrit sobre això, com la Tana, la conversa entre iguals, la conversa en gran grup, o la conversa entre el docent i els alumnes, abans ho dèiem, no? Les intervencions que fem a l'aula que han de ser normalment a base de preguntes, que van incloses amb el sou, per explicar, per argumentar, i utilitzant tota mena de representacions visuals, gràfiques, els que calguin, escrit, grau, etc. Molt bé, anem a les connexions i tanquem el tema de processos. Arribem al aquest quart procés, el de connexions, no? Hi ha dos tipus de connexions, les connexions internes i les connexions externes, no? Les connexions internes són les que dèiem donen, són el sistema nerviós del cos matemàtic. És curiós, quan parlem de connexions internes, quasi sempre, més de parlar de matemàtiques, se'ns escapa, afortunadament, la paraula matemàtica, com a cos únic de saber. És curiós, utilitzem el singular d'una manera, com vol dir, això fa il·lusió. Perquè quan connectem el coneixement matemàtic, estem d'alguna manera reconeixent la solidesa del cos, no? I cada una d'aquestes connexions és una oportunitat matemàtica, de didàctica, és una oportunitat que ens ajuda a ensenyar, no? Per exemple, quan parlem de fraccions com un ent aritmètic o a través de la seva representació geomètrica, quan Joan abans feia referència, o a través de com un model probabilístic, fixeu-vos, tenim tres visions d'una mateixa idea. Són tres vies a la qual els alumnes poden fer servir per accedir a fracció, a la idea de fracció. Enriqueix molt, no? I hi ha connexions entre totes les parts de la matemàtica, no? Aquí voldríem posar exemples de tots, cada una d'aquestes lletges, però potser podríem posar especialment de les que ens relacionen amb la geometria. Abans s'ha dit, fa molt de temps en el CREAMAT vam estar fent treballs perquè els resultats de les proves de competències en geometria eren especialment molt, diguem-ne, bastant dolents i només que pugés la geometria podríem pujar molt aquests resultats. Llavors, nosaltres d'alguna manera des del CREAMAT vam estar pensant que potser hi havia dos camins i de fet va ser molt compartit per moltes persones això. Un primer camí, fer una geometria més experimental. Un altre camí és geometritzar les parts no geomètriques. Això donava extensió, més classes, diguem, més hores a la geometria i a la vegada la geometria regalava les parts no geomètriques visualització. Cada vegada que geometritzem una idea no geomètrica li estem donant visualització i això augmenta la qualitat didàctica del que estem fent. Mireu, per exemple, en numeració i càlculs, no? Els nombres figurats, la representació de fraccions o de construcció de nombres irracionals quadràtics, o amb estadística i atzar, quants trajectes podem fer entre dos punts de l'eixample en tema de combinatòria, o el tema de la probabilitat en ruletes, és un tema geomètric d'àrees i angles, no? O la relació amb canvi de relacions. Ja ho he citat abans, no?
les torres, no? És a dir, aquí tenim un patró constructiu, n'hi ha dos, és a dir, que nosaltres podem veure quants coberts necessitem en funció de l'altura de la torre, bé, o les peces geomètriques que ens serveixen per demostrar propietats algebraiques. Hi ha moltes oportunitats de portar geometria en totes les altres parts de les matemàtiques a través d'aquests enllaços interns que tenim, no? I també hi ha connexions externes, no? Connexions en l'espai i en el temps. I deixeu-nos parlar d'unes connexions en el temps de manera especial, que són les efemèrides. Les efemèrides fan possible que cada dia puguem celebrar alguna cosa matemàtica, de veritat, eh? Avui mateix, 23 de febrer, l'any 1855, va morir Gauss, el príncep de les matemàtiques, un dels millors matemàtics que han existit. És per, no dic per celebrar-ho, però sí per commemorar-ho. Per commemorar-ho, no? Vull dir, totes les persones que en algun moment hem explicat successions a l'ESO, hem començat parlant de la història de Gauss, veritat o no? El mestre que els deia, sumeu els números enters amb el 100, i Gauss va respondre en seguida. Aquesta història sempre és el començament d'una aventura amb els alumnes per anar desenvolupant les successions, veritat o no? De totes maneres, Gauss, aquesta imatge és feta d'una pel·lícula que es diu Mesurant el món, que explica la història de Gauss i d'un altre científic alemany, perquè Gauss es va dedicar molt a la mesura, no? Aquí tenim els últims bitllets de 10 marcs que va fer el banc alemany, i el va dedicar a Gauss i a les seves tasques de mesura de la part nord d'Alemanya, que tenia uns problemes especials. Mesurava Alemanya a través de la tècnica de triangulació. És magnífic, no? És una aplicació única de la trigonometria i és impressionant saber que l'Institut Manuel de Montsuar, Lleida, han fet això per mesurar una longitud en el seu pas. La mateixa tècnica que feia servir Gauss, del qual avui commemorem la seva mort. Alba, Mònica, va per vosaltres. És impressionant veure que això ho feien els alumnes com a aplicació de trigonometria, no? Veus això i quan vas veient aquests diagrames, no pots evitar comparació amb els diagrames que van fer els científics. No pots evitar tu. Això ho diu un aficionat a la història de Dimitri. No, però és veritat, quasi no et pot reprimir de comparar-ho amb els diagrames que feien els científics que van recórrer les nostres muntanyes per triangulant, fent la mateixa tècnica que feia Gauss i que feien els alumnes de Lleida. Van recórrer les nostres muntanyes per mesurar el meridià de París, que va permetre la definició del metre patró, d'aquest metre que és la 10.000.000, va, recordeu la definició, no? Brutal! Aquí podeu veure Montjuïc, Notre-Dame-Dimont, Matagalls, etc. No? Per tant, hem ajuntat, hem enllaçat, hem connectat Gauss, el dia d'avui, la nostra tasca, el nostre play al pati i la nostra pròpia història de la ciència. Aquí. Molt bé, i voldríem acabar amb la proposta de 7,4 accions per la millora de l'educació matemàtica. Com a quarta ja explicaré d'on surt, deixar una mica suspensi. En tot cas, semblarà que l'Antoni i jo hem preparat aquestes accions mentre estava fent la taula rodona. I us prometo que la teníem fetes d'abans, però no ens hem posat d'acord. El problema és que, bueno, sí que estem d'acord, no? Perquè sortiran moltes de les coses que s'ha dit, però que funcionin com a resum. La primera acció, i veureu que posem deures aquí a tothom, aquí quan hi hagi aquesta rodeta correspon a l'administració, tenim un símbol per a la universitat i tenim un símbol per a nosaltres, per als docents. I ara, la primera feina de l'administració, que ho sabem, és elaborar i difondre un currículum d'acord amb els temps. És una feina que és obligatòria. Jo subratllaria molt difondre, perquè de vegades els currículums no tenen una difusió suficient i moltes vegades hi ha molta gent que confon el llibre de text amb el currículum, no? I amb el temps vol dir que per poder-lo fer t'has de posar d'acord
amb la gent que tens al voltant i que ha reflexionat sobre el tema, com són els propis docents, com són la societat de matemàtiques, en aquest cas tenim la Societat Catalana de Matemàtiques, etc. Després, una altra és impulsar l'existència de línies metodològiques comunes tant en els centres com entre centres. A vegades aquestes coordinacions que es feien entre primària i secundària, que era sobre continguts, potser que es fessin sobre metodologies, perquè si venim a mirar els processos aquests que hem parlat tant, són comuns des de primària, fins i tot diria gran part des d'infantil, fins a secundària. Llavors, les línies comunes són millor que els gèneres solitaris. I atorgar a les matemàtiques el temps escolar adequat. És a dir, Murió ho ha explicat abans, les matemàtiques tenen unes especificitats que demanen un temps, i un temps a més de qualitat. No poden quedar relegades pensant que quan fem projectes STEAM, per exemple, fixeu-vos que la M està al final, de vegades és redundi, no és matemàtiques, no? Perquè més s'ha dit, no? Posar la M al davant, no? Si posem la M al davant, s'ha de dir diferent, vale? El temps específic necessari. Després, promoure l'existència de referents matemàtics als centres de primària i potser reconèixer com a partit professional. És una cosa que s'ha perdut en els centres de primària. Antigament hi havia alguna persona que sabia una mica més del tema i, degut a la formació de magisteri d'Oxe i el temps, i no vull entrar a analitzar-lo, però falten aquestes referències matemàtiques a primària. També donar suport a l'existència de xarxes, no? És un tema que avui se n'ha parlat molt i no cal abundar més. Passem a la segona acció. Molt bé, segona acció. Segona acció. Formar. També se n'ha parlat. Cal cuidar la formació permanent i inicial del professorat, no? Deixeu-me començar per la formació permanent. Hem de promoure i acompanyar els processos de millora, no? A través de models formatius que s'adaptin a la realitat en cada moment, no? D'alguna manera, que siguin propers a l'aula, que creïn xarxa, que creïn comunitat, que estiguin territorialitzats. Els MIMS poden ser un gran model, no només de formació, sinó d'activació, dinamització, d'impuls, en definitiva. I això és especialment important en el moment que vivim, en què s'està implementant un nou currículum. No? Cal ajudar el pas entre la lletra, el do, i l'accionar. El trajecte entre la lletra i l'acció a vegades és més llarg del que ens sembla. I hem d'ajudar a fer aquest trajecte. Respecte a la formació inicial... Ha canviat, ara es feina per nosaltres. Ara per nosaltres. Respecte a la formació inicial, volem partir d'una cosa quasi trivial. És important que els mestres, els professors i els professors de matemàtiques coneguin la matemàtica i coneguin la seva didàctica. Bé, i això, d'aquesta idea, ens permet treure dues conclusions que, de fet, una per primària i una per secundària, que de fet ja han sigut apuntades, apuntant-les, no? En primària, a partir de la idea de que en les escoles de formació de mestres treballen molt bé els aspectes didàctics, però que cal reivindicar que hi hagi un coneixement matemàtic directe a través de l'experiència personal de fer matemàtiques, no? Jo conec mestres magnífics que s'enamoren de fer problemes. I sabeu què tenen en comú? Que quan estudiaven magisteri van tenir professors que els feien enamorar fent problemes. M'explico, eh? Escolteu, sentir l'emoció de plantejar-se un repte, d'enfrontar-s'hi i finalment de tenir allò que ho hem aconseguit. Si el repte és un punt difícil, però que el puguis aconseguir, és brutal, no? Per tant, sols així, sols aconseguint que els nostres futurs mestres tinguin
l'experiència directa de fer matemàtiques, aconseguirem que la transmetin també als seus alumnes, no? Per tant, la formació inicial de mestres calia recuperar l'especialitat de matemàtiques. I a secundària, certament tenim facultats de matemàtiques que donen, aporten grans coneixements matemàtics, no? Però a vegades, i a més, ara hi ha molt professorat que prové d'altres facultats, no? També, però ja, centrem-nos en les de matemàtiques, no? Però aquests coneixements matemàtics s'haurien de complementar de manera més intensa amb coneixements didàctics. Hi ha poques facultats que mantinguin una sola assignatura de didàctica, no? Que fa molt i fa el que pot. Però és curiós que facultats que durant dècades han estat formant professores i professors de matemàtiques, que encara si sumessin tots els que han sortit d'aquestes facultats, la majoria diria a l'ensenyament secundari, tenen dobles graus, mencions, itineraris dedicats a la matemàtica i l'informàtica, la matemàtica i la física, la matemàtica i l'economia. I no en tenen cap de matemàtiques i educació. Això ens ha de fer pensar. Hi ha noies i nois d'aquí a casa que volen fer de l'educació matemàtica el seu ofici i que tenen allò que en diríem vocació. M'entenem perfectament del que parlo, no? Per altra part, hi ha una necessitat, Catalunya té una necessitat de molts i bons professores i professors de matemàtiques. Serem capaços de respondre en aquesta oportunitat cobrint aquesta necessitat? És un repte també per la universitat, que estic segur que es trobarà un camí per millorar. Molt bé, la tercera opció seria escoltar, escoltar per aprendre. És bo que els docents busquem els nostres referents. Llavors, el Font també ho ha comentat. Jo deixa'm que et digui una cosa personal. Avui tinc aquí a la sala els dos meus primers referents, que eren els meus primers profes de mates de magisteri, que són el David Barbe i el Jordi Dolfeu. Quan vivim, dic que van ser els meus primers referents. No? Tots hem d'anar buscant aquests referents que no tenen per poden ser companys de la feina, poden ser gent que va a escoltar, poden ser lectures, poden ser pàgines web, però llocs de confiança en els que trobes que aquestes donen una certa estructura a aquestes idees que tu comences a tenir de vegades una mica difuses. Però també compartir, relacionar-se, això ho he comentat, participar, associacions, el Manel us ha convidat, perquè us associeu tots, totes. Després, també, un tema, ja hem canviat el logo aquí, l'única necessitat és el tema de fons entre la recerca educativa i la pràctica educativa, en les dues vies, que és una cosa que no acaba de transferència, no acaba de fluir mai. S'hauria de buscar maneres d'acostar-ho més, com fer arribar els resultats de la recerca a les escoles i quines necessitats tenen les escoles per convidar la recerca. I a l'administració també té els seus drets, té el res d'escoltar. Nosaltres et convidem a que escoltin a les associacions, a la Societat Catalana de Matemàtiques i altres entitats, no? I també que sàpiguen molt bé què s'està fent, perquè s'estan fent moltes coses. Ja s'han citat el Cangur, el concurs de fotografia de DEAM, el concurs de dibuixos matemàtiques, el FEM Matemàtics, que participa un tercer de gent. Els programes de l'Experience fan tallers com a nen per matemàtiques, que van caure dissabte ja, dissabte al mes, molts alumnes, etcètera, etcètera. És important que el departament sàpiga què s'està fent i donar-li l'altaveu i reconeixement que li correspon. Enriqui, mireu, avui a Catalunya s'han fet centenars, uns quants centenars d'excel·lents activitats matemàtiques en els nostres les nostres escoles i els nostres instituts. Centenars. I centenars de mestres, professors i professors han acabat de fer aquestes activitats, s'han preguntat, m'ha sortit bé, m'ha sortit molt bé, m'ha sortit força bé, o no? Però com la podríem millorar? Forma part del nostre ofici, sempre ens preocupem de com podem millorar. Nosaltres voldríem proposar tres camins de millora, per ser concrets, allò que es demanava abans, siguem concrets. Tres camins de millora per respondre a aquesta pregunta d'aquest mestre. Primer camí, donar als processos d'importància que tenen en l'accés del saber matemàtic.
Allò que deia, els teus són camí i destí. Com a camí, són palanques de millora, orientacions metodològiques. Preguntem-nos, en aquesta activitat resol problemes, connecto, raono, represento. Això seran idees per millorar aquella activitat. Per tant, entén els processos com a palanques de millora. Segona idea que ens pot ajudar, la resolució de problemes. I és un procés, però volem insistir, no? A vegades ensenyàvem per resoldre problemes, a vegades ensenyàvem sobre la resolució de problemes. Cada vegada més ensenyem a través de la resolució de problemes, no? De fet, abans he citat el grup zero i aquells llibrets petits del grup zero, recordeu, que Jordi, allà hi havia moltíssims problemes que eren per diverses situacions per ensenyar matemàtiques, no? Vull dir que venim de lluny, no? I cada vegada més ens fem aquella pregunta, no? Antiga, però que continua sent, i potser ara més actual que mai. Com puc emprar aquest problema, aquesta situació, aquest repte, per ensenyar matemàtiques? No tant com puc ensenyar matemàtiques per resoldre el problema, sí. Tercera idea per enriquir una activitat. Pensar si té terra baix, que vol dir terra baix, costa alt, parets altes. Terra baix, que tothom pugui fer-hi alguna cosa, tothom s'hi pugui incorporar. Sostre alt, que els alumnes puguin volar tan alt com puguin, tan alt com vulguin. Important. I parets amples, perquè hi ha molts estils de fer aprenentatge. I a vegades els camins són llargs i sinuosos, però que els parets siguin amples. Haurem de conjugar més els verbs abaixar, apujar, aixamplar. Un pas és això, tinc aquest dit, que també... Si no és com els de les carreres, que passaven d'estimada. A veure, escollir. Nosaltres triem les activitats que fem. Tenim un currículum que ens diu el que hem de fer, però les activitats, situacions d'aprenentatge, no sé com el que diem, les triem nosaltres i triem les seves gestions. Per tant, tenim la responsabilitat de conèixer bons bancs de propostes, format, enrits, etcètera, on trobar idees per portar a l'aula que després podem fer tal qual, les podem adaptar, etcètera, etcètera. Hem de tenir uns criteris per triar aquestes activitats, i els criteris haurien de ser que fossin activitats que potenciessin els processos, que fossin riques, i hem de fer una tria que eviti aquest enfocament reduccionista de les matemàtiques, no? aquest aspecte relacionat tant amb la logística. També hem de pensar en la gestió de l'activitat. Quins materials farem servir, quines dinàmiques de treball. Haurem de preveure el que pot passar, és a dir, pensant les preguntes que farem, no? Com intervindrem en determinats moments, però després farem la classe i passarà el que passi. Per tant, hem d'estar atents a això que passa a l'aula i que no teníem previst, que diem la contingència, no? I ser capaços de recollir-la i potenciar-la si cal, o torejar-la si cal, que també pot passar, no? I, finalment, fer la revisió de l'activitat, i moltes vegades vol dir recollir aquesta contingència, incorporar a la memòria de l'activitat, diu, per què ha portat aquests quadres? Els últims quadres són la primera obra d'una... El primer estudi que va fer Matí sobre aquesta obra i l'últim és el producte final. Suposo que es veu que hi ha un procés, coses que canvien, no? Per tant, l'activitat, si nosaltres no recollim com ha anat a l'aula i quines coses han sortit i les anem incorporant, les anem guardant, aquesta activitat va millorant amb el temps. Amb la qual cosa podem fer el nostre propi banc d'activitats, que en alguna jornada podem compartir amb els altres, i qui li toca a l'administració ajudar-nos a crear canals de difusió d'aquestes bones pràctiques, que es deia abans, bones activitats, més igual o no, ens entenem. Sí? Experimentar. En l'educació matemàtica cal posar-hi un fort component d'experimentació. En el sentit més ampli d'experimentació, en material manipulable, certament, però en roleplays, en jocs, etcètera. I també en l'àmbit tecnològic, GeoGebra, que ha convertit certs aspectes de la geometria en un món d'experimentació,
els fulls de càlcul, que avui dia fan més coses que càlculs, que són a vegades uns àmbits meravellosos. La programació, amb Snap, amb Scratch, és una manera oberta d'experimentar i es poden fer moltes coses matemàtiques amb programació. En aquest sentit, tenim un esquema que a vegades el fem servir, que també ja l'ha citat en Jordi, experimentar, de l'experimentació i la descoberta, de la descoberta hi posarem paraules i, per tant, conceptuarem, posant paraules, construirem el concepte i, si cal, formalitzarem. I encara, davant de tot, si podem, conjecturarem. Va, podríem dir, això perquè ja hi era, Sílvia? Sí. Quan, coneixeu perfectament l'activitat, quantes hi cabrien aquí, tres llaunes de refresc, no? Conjecturem, després experimentem, descobrim i, si cal, després ho formalitzem. No? Aquesta idea ens sembla interessant. No? Per què experimentar? Doncs mireu, per descobrir. El número pi no és una lletra que grega que s'escriu a la pissarra ni que apareix en una fórmula. El número pi és el resultat de dividir dos magnituds geomètriques. En algun centre surten amb els alumnes al carrer i mesuren figures circulars que troben, que n'hi ha moltes, des de papeleres hasta postes, etc. I divideixin la longitud del contorn per al diàmetre. Aquí sortiria un pi molt petit perquè hi ha moltes voltes. Aquí sí. Bueno, això és un petit truc. Fas un número, una potència de 2 de voltes, i llavors vas doblegant el fil per la meitat i redueixes així, és a dir, millores la mesura. Això és un petit truc en aquesta activitat. Però bé, efectivament, es pot viure la descoberta. I els alumnes veuen que s'acosta molt el número. Sí, això és el bonic. Experimentar per descobrir, experimentar per aplicar la relació entre un angle central i un angle inscrit. Una vegada l'han explicat, experimenta, aplica-la, no? Per explicar, podem demostrar perquè la suma d'angles d'un triangle dona 180 de graus, però tots sabeu que el millor és fer-te retallar un triangle a cada alumne i tallar els angles i juntar els angles, veritat o no? I això és meravellós. O per vivenciar. Mireu, aquí hi ha 100 persones a les jornades d'ABAM, a la UPC, 100 persones formant un quadrat de 10 per 10. Cada un tenia dues coordenades. I aquí dèiem que obrissin el paraigua, perfecte, aquest paraigua, precisament, les persones que complien, que les dues coordenades complien una condició. Per exemple, que la suma de les dues coordenades era 7. O que la suma fos més gran que 4, o més gran igual, o més petit que 4, o més petit igual. I estàvem fent una coreografia matemàtica. Veritat o no? Ballàvem el ball que ens tocava l'àlgebra. Va ser emocionant, no? Sí. Que sí? Bé, molt maco. Més endavant ho vam fer amb un cúbic en un altre lloc. I recordo que quan estàvem fent la sessió de preparació, perquè això va ser filmat per un tro, etc., i allà també, quan fèiem això, una persona va acostar a nosaltres i va dir, vaig veure una sessió i avui us deia emocionada. I avui he volgut venir amb aquests plans. Eren els plans que van fer servir en l'acte inaugural de l'Olimpiada de Barcelona. Ell estava en el comitè més nuclear d'aquell acte. M'explico. Diu, estaven fent el mateix que vosaltres, jugant amb coordenades per orientar-nos dins l'estadi. I ens ho deia amb una il·lusió, mireu les mans d'aquesta dona, no li veieu una energia? Vull dir, aquest entusiasme, l'àliga que podia semblar que volava alt, aterrava fermament. Ja magnífic, no? Bé, mireu, hi ha un llibre de converses entre dos metges, el doctor Pedrós, president del Col·legi de Metges, i el doctor Gimon. En un moment donat, el doctor Pedrós li pregunta, què has après? I el doctor Gimon li contesta, he après que el món és complex. I de fet, ja ho sabia, però ara ho sé de veritat. Mireu, entre saber i saber de veritat, hi ha l'experiència. Molt bé. L'estén acció per nosaltres és respectar, sobretot respectar l'alumnat. Hem de confiar en les seves possibilitats. És a dir, moltes vegades, no sé si ho heu vist al vostre voltant, perquè vosaltres
confio, conec a molts i sé que no ho fem, però els límits als alumnes els hi posem nosaltres. I si tu li estàs posant els límits a l'alumne, ell també s'acaba considerant limitat. Per tant, el primer senyal de respecte és confiar en les seves possibilitats. La idea és que tothom pot fer matemàtiques, no? Per tant, la idea de posar expectatives altes i que no tinc confiant, no? Però, per altra banda, com a docent, ser conscients de que hi ha diferents ritmes i que hi ha diferents estils i que, d'alguna manera, tots hem de tenir el seu lloc a l'aula i tots hem de tenir la seva atenció i tots hem de tenir la seva dedicació per part nostra. I volíem fer un incís en el tema de l'error, perquè recordem que abans les matemàtiques hi havia ciències exactes, no? I l'error era absolutament castigat. Doncs volíem dedicar un minutet a l'error abans de passar al coma 4. Molt bé. En aquest capítol de respecte ens ha semblat que havíem de parlar, efectivament, com diu en Joan, de la gestió de l'error i de la gestió de l'èxit, no? Bé, l'error també en matemàtiques té sentit, a vegades l'important no és evitar del tot els errors, per exemple, en espais que no es poden evitar en determinats processos numèrics, sinó controlar els errors, inclús amb la matemàtica avançada. Però mireu, en una situació d'aprenentatge, mai l'error hauria de tenir un aspecte d'avaluador. Sempre hauria de ser un material de construcció. D'alguna manera hauríem d'esperar els errors, acollir els errors, respectar els errors, analitzar els errors, corregir els errors i, naturalment, aprendre dels errors. I, en definitiva, potser emprar menys la paraula error i emprar més la paraula errada. Em sembla que fem un excés de la paraula error. El diccionari, consulteu-ho, mireu què és maco. Quan parla de l'error, parla d'alguna cosa essencial, profunda, quasi doctrinal, no? En canvi, una errada és més incidental, més natural, més circumstancial. Cuidar-ho amb això. Moltes vegades fem, els nostres alumnes, tots, fem errades, no necessàriament errors. Hauríem de fer, aquest matís l'hauríem de tenir molt, molt compte. Que la botiga dels errors no sigui la botiga dels horrors. Dels horrors. Exacte, perquè efectivament, d'error en error, hem entrat en una, diguem-ne, helicoidal de creixent. Que arriba que l'alumne digui, jo no serveixo per les matemàtiques, això és un fracàs, i no precisament de l'alumne, sinó del sistema, m'explico. I en canvi, d'èxit amb èxit, aconseguirem que l'alumne acabi de fer confiança amb ell mateix, encara que siguin petits èxits, no? I llavors nosaltres hem de ser proveïdors d'èxits. I de fet, l'any 55, ja ho deia Puigdemont, deia en el seu decàleg, l'última prescripció deia, procureu que els alumnes tinguin èxits, que habiten el seu desànim, l'any 55, Puigdemont. I direu, tothom té oportunitat de tenir èxit? Naturalment. En Charles Gilderdale va estar aquí, referent mundial a la Universitat de Cambridge, va estar aquí a Barcelona, convidat per diverses institucions, entre elles el CREAMAT, i vam fer alguna sessió de treball al CREAMAT, i ell deia, en una classe de matemàtiques hi ha molts camins perquè els alumnes tinguin oportunitats d'èxit. Molts, perquè tots els alumnes tinguin oportunitat d'èxits. Molt bé. I la coma 4 és sumar. Per què coma 4? Perquè nosaltres hem posat actors, no?, a cada acció, hem posat uns agents. I aquí no tenim disponibilitat o accés a tots els agents. Hi ha agents que són purament externs, que els haurem d'associar, els haurem d'afegir, però que d'entrada no els hi podem posar. I es refereix, per exemple, el que una de les coses que hem de fer tant nosaltres com l'administració és informar a les famílies dels canvis que hi ha hagut o que hi ha en l'educació matemàtica. Això és cabdal, perquè les matemàtiques aquella assignatura que s'ha anat perpetuant d'una manera autogestionada, no? Cada profe que s'incorpora ensenya com ell havien ensenyat, això és una cadena que no s'acaba mai, però hi ha canvis i les famílies que també tenen aquesta idea, aquesta memòria escolar de les matemàtiques, els ha d'informar quan venen, perquè més que res que no vinc a preguntar-te, si és que no ho feien cap, no sap per les quadrades de mà, o coses d'aquest estil, no? Els hem d'ensenyar que ara posem el pes
a altres coses i que la divisió per tres xifres a mà no ens interessa, bueno, ja ni la de dues, ni de tres. La d'una, sí, la d'una sí, la podríem parlar, però això ho hem de compartir amb les famílies i també es poden fer mesures de comportament o programar, que es va fer un intent una vegada d'informar les famílies d'aquests canvis. I també nosaltres hem posat el nostre grau de sorra en millorar la imatge social de les matemàtiques, però aquí és on el coma 6 extern ens cal absolutament com a col·laboradors per poder canviar aquesta imatge. I acabem fent la cluenda i així ja la faixant una vegada que tenim. Fem la cluenda manllevant paraules de persones que no provenen ni del camp de la matemàtica ni del camp de l'educació. Mireu, el recordat Joan Barril, no? En un article en periòdico que es titulava La gran eina, ens deia: és curiosa la normalitat en què s'admet que els nens de totes les edats manifestin el bloqueig mental en les matemàtiques. Jo també era d'aquests. I l'edat m'ha portat a creure que els números són més traïdors que les paraules. Són menys traïdors que les paraules. M'alimento d'aquestes, però són ells els que em tranquil·litzen. Les matemàtiques ens permeten la comprensió d'allò que els sentits ni sospiren. Les matemàtiques són el verdader idioma universal que salta continents i que unifica el saber de cicles. Les matemàtiques són l'eina que ens permet veure el que ni tan sols intuïm. Es mereixen un plus de prestigi. La vergonya i el dolor de l'alfabet van més enllà de la lectura. Gràcies, amadíssim, hermano. Una frase només per recordar que tots, si fem alguna cosa, podem produir canvis. Com a anècdota, la frase que dona títol a la xerrada que posava l'Educació Sonarma de construcció massiva en el mural que havíem posat estava atribuïda a la Marjan Satrapi, la dibuixant del còmic de Persepolis, no es deia. I aquesta frase que està aquí atribuïda a la Galeama tampoc es deia. No està aquí atribuïda. Però hem dit que el rigor era un valor matemàtic i nosaltres hem posat les atribucions que se'ls dona sempre, però fem l'aclariment de quin i d'un i de l'altre. I moltes gràcies.